Primer, agrair la vostra assistència en el nom dels meus companys i companyes i en el meu. I també un agraïment per part de Compromís, que és més un deute contret cap a totes les persones que han fet possible l'arribada de Compromís als diferents governs i les institucions. Pot ser que molts no em conegueu al no militar, però la meva simpatia cap a Compromís ha sigut constant, encara que també és crítica i condicionada, a que continuï aprofundint en unes polítiques que porten els canvis tan necessaris per a molts i tan urgents per a uns altres. El temps se'ns acaba i no es podem permetre que ningú es quede pel camí. La meva trajectòria política ha sigut l'activisme als carrers. Les protestes per l'actuació de Rita Barberà al Cabanyal em van aproximar a Compromís. En 2011 va sortir el 15M i tot és revulsiu per a la manera d'entendre la política. Em vaig unir al clam que anhelava una millor i més participativa democràcia. La meva escola política van ser les reunions i les assemblees, com la de Montolivet, del meu barri, i em vaig adonar que la solució més eficaç és la que reuneix un major consens, que moltes vegades és necessari escoltar, empatitzar, posar-se en la pell de l'altre i tindre la generositat suficient com per a cedir per arribar a postures més àmplies. He continuat col·laborant amb diferents col·lectius i causes, com la PA, contra el TTIP o pel tancament del CIE. He conegut a persones fabuloses i he tingut la sort d'haver après de totes elles. He sigut conscient del que pot incomodar el sistema aquesta lluita, amb una repressió que no hauria de quedar normalitzada, ja que vol posar-nos la mordassa per a que no reaccionem i que no es contagi la indignació. Respecte al futur, m'agradaria treballar per una ciutat més amable i habitable, amb més oportunitats per a totes les persones, sobretot per a la gent jove. Crec que fa falta transformar l'actual política institucional per a convertir-la en un instrument més participatiu i transparent, amb l'apoderament ciutadà. En l'àmbit local, faria falta continuar fomentant la implicació veïnal en la presa de decisions, amb consultes ciutadanes, pressupostos participatius i la facilitació d'eines per aconseguir-los. També crec en la importància del municipalisme enfront del centralisme de l'Estat per a resistir a les seues polítiques lesives, sense descartar la desobediència enfront de lleis clarament injustes. Fer una política pròxima, per la qual la ciutadania se senta interessada, ja que la seva opinió i participació no fos accessòria, sinó també decisiva. Per a finalitzar, recordar una súplica que no deixa d'escoltar als carrers, que és la unitat de les forces d'esquerres, una unitat necessària per a conformar un dic de contenció enfront de les polítiques neoliberals i de l'auge de l'ultradreta. Hem de ser un bloc progressista, feminista, ecologista, antiracista i antifeixista, que revertisca les reculades en matèria social i construïsca un futur més tolerant, on sacres com el masclisme o el racisme siguin un marc fort. Hem de llegir la campanya a dirigir al carrer, als mercats, als barris i a les universitats, on fer assemblees i no actes encotillats. Sent conscient de les dificultats, però amb ganes i amb il·lusions renovades, em presente a aquestes primàries. Moltes gràcies.